La situació marítima en alguns sectors del sud de la Costa Brava i també del litoral central encara una mica alterada, com es pot veure amb aquesta imatge que ens enviaven des de Lloret de Mar, a la Selva, en aquests sectors amb núvols abundants a primeres hores del matí. Com es pot veure, també aquest onatge afectava en alguns trams de la costa central, amb fotografia feta des de Gavà al Baix Llobregat, i en canvi destaquem que les clarianes estan protagonistes cap al terç central de Catalunya, com es pot veure amb aquesta imatge que ens enviaven des del Moianès. A destacar també, encara fins ahir a la nit, el vent de component oest, que va ser protagonista, i de fet destaquem algunes ratxes màximes d'aquest període de vent de component oest, ja que van arribar a superar els 100 km per hora en cotes elevades del Pirineu, Prepirineu, també de la serralada transversal, i destaquem, per exemple, Puigsesolles, al sector del Montseny, amb 161 km per hora, i a molts trams del prelitoral de la Catalunya central, ratxes superiors als 80 km per hora, en alguns casos atansant-se als 90. Amb les imatges del satèl·lit Meteosat veurem com a primeres hores del matí hi havia clarianes, però ràpidament els núvols han anat a més i de fet han acabat deixant el cel ja de cara a migdia bastant ennuvolat a bona part del territori, i de fet durant aquesta pròxima tarda esperem que els núvols siguin abundants a bona part del país, que acabin deixant el cel bastant ennuvolat i fins i tot la possibilitat d'algunes dèbils precipitacions cap al terç oest, terç sud, intermitents, però que de manera aïllada també podrien arribar a afectar d'altres punts del territori, sempre intermitents i, com dèiem, d'intensitat feble. Temperatures màximes amb tendència a baixar. De cara a demà al matí, doncs esperem que a primeres hores els núvols siguin més abundants cap a l'extrem nord, també cap al terç sud, no descartem 4 gotes mal comptades, i més clarianes cap al terç central de Catalunya, amb unes temperatures mínimes a primeres hores una mica més baixes. De cara a la tarda, la nuvolositat més abundant es concentrarà cap al terç nord del territori, fins i tot en aquests sectors no és del tot impossible que de manera intermitent vagin caient algunes precipitacions febles, poc importants, i més clarianes, tot i que també amb alguns intervals de núvols, com més cap al sud. Temperatures màximes en conjunt sense grans canvis. I de cara als pròxims dies, doncs, destaquem un divendres de nou marcat per la nuvolositat abundant a bona part del país, més important cap al nord-oest, on fins i tot esperem algunes precipitacions, en principi no gaire importants, temperatures sense grans canvis i amb tendència a baixar a partir del cap de setmana, sobretot de cara a diumenge, quan sembla que arribarà un canvi de temps una mica més important. I de moment això és tot des del Servei Meteorològic de Catalunya.